gente me señala, me apuntan con el dedo, susurran mis espaldas y a mí me importa un bledo. Tu, sí que té rotllo, la rosa aquesta? Pensava que no marxàvem mai. Veuràs aquesta porta o què? Sí, home, com vulguis. Aparta't. La Pati és un valor segur. La tens, la cuides i després hi fas negoci. Fer calés tampoc és tan difícil, eh? Només és qüestió de proposar-s'ho. Sí, tenir idees, imaginació. Amb una mica d'imaginació, qualsevol, t'ho dic de debò, qualsevol sobrepassa la vida. Pati. No sé mai si n'hi falta o si n'hi sobra, per això sempre que puc n'hi poso l'oli a la Pati. Ai, la meva Pati, que és maca! Ai, que és... Collons? Si sé que se'n va, m'estalvio per la sol. Bolet. Bolet. Sí. Vols no? Una mica més a la dreta. Sisplau. Què? I deixa de fer mariconades. Bueno, va. Aguanta. Tanto el fuet. Avui és el dia més feliç de la meva vida. Primer la felicitació del porter, després les cortines i fa una estona una partida gratis al milió. Són molt boniques les cortines que has escollit.